Bones! Si estàs en un moment on passes per un mar d'emocions o sovint et trobes que t'ofegues amb un got d'aigua o estàs a punt de tirar-te a la piscina, crec que el vídeo que et compartiré avui et pot ser interessant. Aquestes setmanes estem veient i compartint com la saviesa, les dites populars, el llenguatge que utilitzem nosaltres és el mateix llenguatge que es parla en el món del ioga. I la setmana passada ja vàrem poder veure que per parlar amb aquest llenguatge, tant els d'aquí com els d'allà, com els de més enllà, utilitzen els elements. Utilitzen la natura, ja que nosaltres som natura. I avui parlarem precisament de l'element aigua. L'element aigua és aquelles qualitats que de vegades s'expressen, com dèiem, amb un mar d'emocions. Es poden expressar com posem límits, com ens relacionem amb les emocions, la capacitat de fluir que tenim. Llavors, si creus que et pot ser interessant, veurem el llenguatge popular, però també veurem com el ioga ens pot ajudar a vincular-nos i a relacionar-nos amb totes aquestes qualitats. Si t'interessa, segueixes veient el vídeo. Com dèiem, la setmana passada vàrem començar parlant del llenguatge, la saviesa popular i els elements. I la setmana passada estàvem a l'alzina de Casserres, on parlàvem de l'element terra, on es veia l'alzina ben arrelada i les qualitats que té l'element terra. Avui, precisament, com podeu veure, estic a Pedret i parlarem de l'element aigua i com aquestes qualitats es poden expressar de diferents maneres. De fet, està ple de dites populars que ens ho recorden permanentment. I l'aigua pot estar en diferents estats, igual que les nostres emocions, ja que l'aigua parla molt de les nostres emocions. De fet, Swadhisthana Chakra, que està situat a la zona del pubis sacre, parla molt de les pors inconscients, aquelles pors que són inconscients. La setmana passada parlaven de pors conscients, aquestes són pors inconscients, aquelles coses que ens limiten, però també parla del fluir, de com tu pots aprendre a fluir. També parla de posar límits. De fet, aquí és un reflex d'això, de que aquest element s'expressa molt diferent depèn dels límits on estan. Estic en aquest espai on els límits hi ha una certa amplada i l'aigua es pot veure clara, tranquil·la, on veig la profunditat, està calmada. No sé si ho podeu escoltar, els que coneixeu l'espai ja ho sabeu. En aquest espai ben bé davant meu, els límits són molt diferents, es van reduint i el mateix cabal d'aigua s'expressa molt diferent. I d'això va, d'aquestes qualitats. Es pot expressar amb quietud, es pot expressar amb moviment, però aquí un tros més enllà tenim la presa. Si aquesta presa deixés anar tota l'aigua que té perquè es veu desbordada, s'emportaria tot per davant. Llavors, el ioga parla d'aquests estats, com algunes, són qualitats que estan amb nosaltres perquè estan a la natura, i la saviesa popular també, perquè quan parla amb el llenguatge popular parlem que ens ofeguem amb un got d'aigua, o estic dins d'un pou, quan està en temporal, o sóc un mar d'emocions. Quan ja comença a haver-hi moviment, tu has fet conscient aquestes limitacions, has fet conscient aquestes pors que dèiem, inconscients que et toca, et toca remar, et toca tirar-te a la piscina, remar contracorrent, que deia ara. Ja són unes altres qualitats que també s'expressen amb l'element aigua. De fet, al final del vídeo us deixaré algunes dites apuntades perquè les trobo superinteressants i curioses. I de fet, quan l'aigua està tranquil·la, està en calma, es parla de fluir amb la vida, es parla de veure de bones fonts. És aquesta aigua que et permet veure la profunditat. I dius, molt bé, el llenguatge popular em parla d'això, el ioga em parla d'això, però com m'ajuda la pràctica del ioga? T'ajuda, a mi en el meu cas, de moltes maneres. La setmana passada veiem l'element terra i ara veiem aquí els límits. T'ajuda a ser més flexible. Al ser més flexible, els teus límits són interessants posar límits, són imprescindibles i necessaris posar límits, però tu pots veure si hi ha molta rigidesa i si pots anar ampliant la teva capacitat d'ampliar aquests límits. I aquesta aigua s'expressa molt diferent. També t'ensenya a alliberar-te de tensions i bloquejos, ja que totes aquestes emocions es somatitzen en el teu cos físic.
Llavors, una manera de treballar aquestes emocions, un cop s'han somatitzat en el teu cos, és a través de la pràctica física, però també a través de la pràctica de meditació. Moltes d'aquestes limitacions que et generen aquestes emocions són aquí dalt, són amb les estructures mentals, són amb els límits que jo mateix m'imposo, jo mateixa em limito, i al limitar-me em desborda tot el que m'entra del meu voltant. Llavors, la pràctica de meditació, la pràctica de relaxació, aprendre a relacionar-te amb la teva naturalesa des d'un lloc on hi ha desaferrament, et permet fluir molt més amb tot el que et passa, perquè no et deixen de passar coses. L'aprenentatge és constant. De fet, vas veient que a mesura que et permets veure més profund, no? Aquestes aigües, més profunditat, pots veure moltes més pors que estaven en allà i que et limiten, no? Llavors és tot un viatge i la pràctica del ioga, la saviesa popular, les diferents cultures ens recorden permanentment que som natura i que aquesta natura s'expressa en aquests 3 estats durant el dia. A classes ho parlem moltes vegades, el mar de vegades està en quietud, però és que al cap d'una estona comença a haver-hi moviment i acaba haver-hi un temporal marítim, però llavors torna en el seu lloc, no? Perquè la natura no ofereix resistència. Una de les coses que ens ensenya la pràctica també és que nosaltres, i jo el primer, oferim molta resistència. Si ens deixéssim fluir més, igual això no passaria. Llavors, seguir compartint que si us ve de gust de començar a experimentar com el ioga et pot ajudar, hi ha classes presencials, hi ha classes de meditació, de respiració, que això ens ajuda. Fer la respiració ens pot ajudar molt a transitar les emocions, no? D'una forma conscient, respirar-les i, aprendre a surfejar, però també és veritat que de vegades un no pot surfejar perquè l'onada que ve és tan gran que se t'emporta, però els que saben de mar diuen que t'has de deixar portar per la corrent i et traurà per l'altre costat, que si tu et resisteixes, t'ofegues, no? Llavors, la natura ens parla, la saviesa popular ens parla, parem a observar-la i seguim aprenent. Si saps alguna dita popular, et ve de gust de compartir alguna cosa, pots deixar-ho en els comentaris. Ens veiem al proper vídeo, que parlarem del foc. Hi ha gent que treu foc pels queixals, però això ho veurem potser la setmana que ve o d'aquí uns dies. Salut!